En aquest episodi del podcast explorem la figura de Karl Marx, un dels pensadors més influents del segle XIX i una referència clau per a comprendre la relació entre societat, economia i educació. Analitzarem els seus conceptes fonamentals i reflexionarem sobre com les seues idees segueixen presents en els debats educatius actuals. Benvingudes i benvinguts a un nou episodi del nostre podcast educatiu. Avui ens endinsem en una figura clau per a comprendre com l'estructura social influeix a l'escola i a la formació de les persones, Karl Marx. Sí, un autor que, encara que se l'associa més amb l'economia o la filosofia política, també va deixar idees molt potents per a pensar l'educació. I el millor, moltes continuen sent útils per a entendre debats educatius actuals. Així que posa't còmode o on estigues, perquè avui recorrem la seva vida, els seus conceptes principals i el seu impacte en l'àmbit educatiu. Per a començar, situem una mica el personatge. Karl Marx va néixer el 1818 a Treveris, en l'actual Alemanya. Va estudiar dret, història i filosofia i aviat es va involucrar en debats polítics i socials. Clar, perquè Marx va viure en plena expansió de la revolució industrial. Les fàbriques creixen, les ciutats s'omplien de treballadors i amb això sorgien noves desigualtats. Aquest era l'escenari que ell volia analitzar i transformar. I el seu principal objectiu va ser entendre com funciona el sistema capitalista. Per això va escriure obres com El Manifest Comunista, al costat d'Engels o El Capital. Encara que Marx no va escriure un tractat educatiu com a tal, les seues idees han estat superinfluents en la pedagogia, especialment en la sociologia de l'educació, en teories crítiques i en moviments pedagògics emancipadors. Un dels conceptes fonamentals de Marx és el de base i superestructura. Ho expliques tu? Clar, per a Marx, la base és l'estructura econòmica d'una societat, els modes de producció, la forma en què treballem, com es produeix la riquesa i qui la controla. La superestructura, en canvi, inclou les institucions, les lleis, l'Estat i també l'educació. I l'interessant és que l'educació no sorgeix de manera neutral. Segons Marx, està condicionada per eixa base econòmica. No significa que l'escola siga simplement un reflex mecànic de l'economia, però sí que està influïda per ella. I això ens porta a una pregunta central. L'educació reprodueix les desigualtats de la societat? Per a Marx, en gran part, sí. Però també deixa espai per al canvi. L'educació pot generar consciència crítica i contribuir a la transformació social. Però clar, això no és automàtic. Un altre concepte clau és el de treball. Per a Marx, el treball és una activitat humana essencial. No sols és reproduir objectes, és expressar-nos, crear, transformar el món. I així apareix la seva famosa idea d'alienació. El capitalisme, els treballadors no controlen ni el procés productiu ni el resultat del seu treball. Se senten desconnectats del que produeixen. Això té una relació directa amb l'educació. Si la societat separa el treball manual del treball intel·lectual, l'escola pot reforçar aquesta divisió preparant a uns per a pensar i a uns altres per a executar. Per això, Marx defensava una educació politècnica que integrarà activitats cognitives i manuals, una formació completa on la persona es desenvolupa en totes les seues dimensions. Alguna cosa que avui podríem relacionar amb metodologies actives, l'aprenentatge-cervell o fins i tot amb el debat sobre la importància de les arts i la creativitat enfront d'una educació massa academicista. Un altre punt central en Marx és la seva idea de la lluita de classes, és a dir, la història està travessada per conflictes entre grups socials amb interessos distints. I l'educació no està al marge d'això. Marx veia l'escola com un espai on es poden reproduir les diferències de classe. Per exemple, les famílies amb major capital econòmic i cultural tenen més facilitats perquè els seus fills accedisquen a una educació de qualitat. I aquesta idea va ser represa per autors posteriors com Althusser o Bourdieu, que van estudiar com l'escola manté privilegis de classes sota aparences d'igualtat. Però Marx també veia potencial transformador en l'educació. Si l'escola fomenta pensament crític i consciència social, pot convertir-se en una eina per a qüestionar l'ordre existent. Tornem a eixa idea d'educació politècnica. Marx imaginava una societat on les persones no estigueren limitades a un únic rol productiu, que una persona poguera treballar en diferents tasques i desenvolupar-se de manera integral.
Això contrasta amb models educatius basats en l'especialització primerenca, on sembla que hi ha trajectòries acadèmiques que determinen des de molt joves quin tipus de treball faran els estudiants. Per a Marx, educar no era només transmetre coneixements, sinó preparar a les persones per a participar activament en la societat. I això implica formar individus capaços de pensar críticament, cooperar, resoldre problemes i comprendre les estructures socials. Bona pregunta. Estem en el segle XXI, envoltats de tecnologia, globalització, intel·ligència artificial. Continua tenint sentit llegir a Marx? La resposta curta és sí, i la llarga és que Marx ens ajuda a analitzar qüestions actuals com les desigualtats educatives entre barris, centres i famílies, el debat sobre l'educació pública versus l'educació privada o concertada, la bretxa digital i l'accés desigual a tecnologies, la pressió del mercat laboral sobre l'escola i l'FP, les condicions laborals del professorat i, per descomptat, la funció social de l'educació, reproducció o transformació. A més, el seu concepte d'alienació es pot relacionar avui amb fenòmens com el treball precari, el burnout o fins i tot amb la crítica a un sistema educatiu centrat en exàmens i resultats més que en aprenentatge real. I encara que no puguem aplicar les seues idees de manera literal, sí que ens serveixen per a plantejar preguntes i reflexionar críticament sobre el nostre propi sistema educatiu. Per anar tancant, podem dir que Marx no va ser pedagog com a tal, però la seva anàlisi de la societat ofereix eines molt potents per a comprendre l'educació. Ens ajuda a veure que les escoles no existeixen aïllades, funcionen dins d'un sistema econòmic i social concret, amb tensions, desigualtats i possibilitats de canvi. I també ens convida a imaginar una educació més justa, més crítica i més emancipadora. Una educació al servei del desenvolupament humà i no sols del mercat. Esperem que aquest episodi t'hagi servit per entendre millor a Marx i la seva influència en l'educació. Gràcies per acompanyar-nos en aquest recorregut. Us esperem en el pròxim episodi del nostre podcast. Fins prompte!